fa 130 anys que no pas ara. Al final surt una placa, que aquesta placa estava reclusa i de fet era una iniciativa del Juli Soler i Santaló. El Juli Soler i Santaló, diríem, si haguessin de fer nivells després de Jacint Verdaguer a final del segle XIX, a principi del segle XX tenim el gran muntanyenc que va més enllà de Verdaguer, que és Juli Soler i Santaló. I Juli Soler i Santaló estava, podríem dir, enamorat de Verdaguer i de la maleïda. Tant que va decidir deixar de ser president del CERC i anar a viure sota l'Aneto per construir un refugi. Enguany farà 100 anys del refugi més antic que hi ha als Pirineus actualment, que és el de la Reclusa. Però Juli Soler i Santaló, abans de morir, ell va deixar un testimoni escrit que va publicar al CEC, que volia després aquest refugi, volia després també un refugi d'emergència al Coll de Corones, que no es va fer, volia que es portés dalt del cim un llibre del registre, que llavors ho portaven des de l'Uixón, que al casino de l'Uixón ho portaven, diríem, els guies occitans o francesos, doncs que ho portés al CEC, i es va portar aquest llibre del registre, que ell diu amb les 4 barres del nostre país, i el seu desig era una placa dedicada a Jacinto amb els poemes de la maleïda que estigués dalt de l'Aneto. Ell el 1914 va morir de càncer, tenia 49 anys. El refugi es va inaugurar el 1916, quan ell era mort. Es van recollir els diners per la placa per pujar-la el 1917, però després les circumstàncies no van permetre pujar la placa, de fet, tot posteriorment amb el Primo Rivera, etc. I encara avui no està en la maleïda, sinó que està, sortosament està a la Reclusa, però mai s'ha pujat, tal com desitjava el president. Si hi ha alguna pregunta o alguna cosa... Quants anys tenia quan ho va fer? He vist també al començament que parlava de 3 companys. En qui va anar? No, ell tenia 37 anys, el 1882. Ell va anar sol sortint de la Seu d'Urgell. És a dir, la història aquesta comença el 5 de juliol a Barcelona. En transport públic arriba, perquè hi havia tren fins a Ripoll. Després havies d'agafar Tartana i la carretera s'acabava a Vallvell. A partir d'allà tot era en cavall. A cavall arriba al Seu i comença a caminar. I comença a caminar sol, però a cada etapa que va fent, a vegades contacta amb gent, amb pastors, o fins i tot hi ha un tros que l'acompanya un dia que és un caçador d'ossos, un capellà també, que era molt muntanyenc, que era molt jove, però es va morir al cap de 3 anys es va morir, sobtadament. I, és a dir, va tan sols i va intentant contactar amb gent. Però el darrer tram, que és la maleïda, doncs ho fan 2 guies, que són 2 pastors, segurament eren 2 pastors. I per tant, ell diu, hi ha un dia que es fa enrere, i l'altre que sí que l'acompanyava, que l'entorna amb l'entorn. Llavors el darrer tram sí que són aquells. Però la gràcia, diríem, és que és el primer que se'n va sol a l'aventura a fer muntanya des de la sud dels Pirineus. I a més que els seus referents són els grans muntanyencs, que havia llegit sobre els grans muntanyencs. I el trajecte quan dura? Ell comença el 5 de juliol a Barcelona i no sabem, sabem que comença al mar i acaba al mar, però bé no sé quin mar acaba, però va de mar a mar, però caminant aproximadament fins al dia 24 de juliol. És a dir, del 9 de juliol comença a caminar, el 8 de juliol fa passejades per allà al Seu, fins al 24 de juliol. Està caminant. Això vol dir que va passant per la... No és només caminar, vol dir anar per valls, sinó que va fent cims. La seva intenció era continuar aquesta travessa, però es veu estroncada per unes causes diverses i llavors ha de demanar un segon permís el 1883 per continuar la travessa. I és quan el 1883 doncs, va a Giverris, va a la Pica d'Estats, intenta el Mouverma, el Montbelier, i acaba aquest recorregut que volia fer, és a dir, el fa d'anada i fa la tornada per un altre món. No sé si hi ha...
Al costat de la pica d'Estats està el pic verdader, no? El verdader no és de... Sí, però li vam posar després, No ho ha fet. De fet, la pica d'Estats, que en català és Puy de Sollo, el nom del pica d'Estats en català és Puy de Sollo. Pica d'Estats és un nom que ve del francès perquè era un punt geodèsic i feia frontera entre 3 estats: Andorra, Espanya i França. Llavors, la pica d'Estats estava a Andorra després va cedir una part de França, la vall de Solsent, i ara és França i Espanya. De fet, en Verdaguer va pujar a Montcada. La pica d'Estats no té cap poema, no té cap dedicatori, no té res. Simplement que diu, per veure uns estanys que hi ha al costat del Pallars, no vaig haver de pujar un pic que diu una pica d'Estats. No li dona més importància que això. El que passa és que després, sobretot després de la República i després del franquisme, quan hi ha les autonomies i es veu que el Canigó no és a Catalunya, no és dins la comunitat autònoma, es busca un altre referent i casualment és la pica d'Estats del cim Millán, però no és un cim emblemàtic, patriòtic o històric en el sentit de l'excursionisme català, fins ben recents. Ara sí, s'ha creat. Sí, o sigui que Maladeta és una tergiversació de Maleïda o és un altre lloc? Perquè al final el que ens ha quedat és Maladeta, no? Diguem-ne, Maleïda ja no es diu, no? Però sí que hi ha això, llavors, no sé si ho ha explicat abans, però jo no he fet més. No ho he explicat i ara no faig aquesta pregunta. És a dir, el pic de Neto és la Maleïda. El nom en català tradicional és el Maleïda. Llavors, el massís es diu, en català només deien les Maleïdes, a tot el massís. I des del que és la vall de Benasc, a la vall d'Aran i Buixón, en deien Maladeta. Llavors hi ha un pic que es diu la Maladeta. De fet, des del costat de Buixón, de la vall d'Aran i de Benasc, els pastors anomenaven tot la Maladeta. Hi havia un cim, però té la seva raó, perquè des d'aquesta perspectiva no saps quin és el més alt. En canvi, des del costat català, és una piràmide. Llavors es veu molt clar, i era molt evident que hi havia la Maleïda. Llavors deien, això és la Maleïda que està a les Maleïdes, que són les que hi ha darrere. Són tot el conjunt de les Maleïdes i hi ha la Maleïda. En canvi, des de la perspectiva dels altres, tot era la Maladeta, i tradicionalment no determinaven quin era el cim més alt. Llavors, hi ha un moment que un dels cims li posen posteriorment pic de la Maladeta. Però bé, hi ha el pic d'Alba o el pic Russell, vull dir, li posen molts cims. Però diríem que el nom, l'únic nom que tenim és de la perspectiva catalana del cim més alt, Maleïda. Jo havia vist a pocs mapes que estudiava que deien Montes Malditos. Sí, perquè... Sí, els Montes Malditos... De fet, a veure, l'origen de Maleïda és maleït, no? Muntanyes maleïdes. Llavors, els francesos, de la Maladeta, que és la forma occitana o gascona, i com que el benasquès és mig català, mig gascó, doncs la traducció que van fer els francesos que estaven a Buixón era Maudit, i d'aquí de Montes Malditos. Vull dir que és una traducció a través del francès i el francès una traducció a través de l'occità. Però els noms tradicionals és Maladeta per tot el massís i des del costat, diríem català, Maleïda o Maleïda. És l'origen. I ell, perquè ho diu, la Maleïda també diuen Aneto, però el nom que llavors es deia era Maleïda. És el nom. Que jo m'agradaria que recuperés que sortia dels mapes, perquè és el nom més antic. Hi ha referències. Al començament poso un text, si us llegeixo, és molt curt, el llibre, que és del Serra i Postius del 1745. I diu, per major hora vella encontraré una que la divina justícia executà per escarment dels homes i admiració dels segles en els inaccessibles Pirineus, en una muntanya de les més aspres i encimades de Catalunya, entre Castell-lleó i el port de Benasc. Castell-lleó és la veterana. La qual, tant per so que hi succeí i que tot seguit es dirà, com per ser-hi quasi continuen les horroroses tempestes, plovent pedres i vibrant llamps, s'anomena la muntanya maleïda. Això és un llibre que és les 7 meravelles del Principat de Catalunya. Una de les 7 meravelles era el Maleïda.